Telefònica us ofereix aquest espai. Foneria Gondals va ser fundada l'any 1976 i la nostra especialitat és la fosa de peces. Són pinces i forquilles de fre per sector d'automoció. 6,5 milions de cotxes van muntar frenos nostres l'any 2006 i peces per varis sectors, com pot ser el ferroviari, bombes d'aigua, línia blanca. Innovació vol dir prendre determinats riscos. Necessites no tenir por al fracàs. Ja fa diversos anys que vam iniciar una aposta per l'exportació, que actualment està xifrada al voltant del 80%. Quan viatges veus en quina situació estàs enfront de la resta de països, ja sigui per bé o per malament. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.